Què? Vostè també té infecció d'orina? No. Jo vinc per receptes. Oriol, què hi fas aquí? Hòstia, Artur. A la sanitat pública. En què havíem quedat? Mira que hi ha ambulatoris, i has hagut de venir precisament aquest. Doncs prepara't, perquè no vinc sol. Què hi fa tanta gent aquí? No podem gastar tant. Senyora, quantes malalties té vostè? Qui, jo? Una, però... Doncs no torni fins que no en tingui 3. Vinga, va, fora! Fora! Vinga, vagi sortint! Va! Escolta, no! És un crac, aquest noi! Noi no, Oriol, coi, boi. Ah, boi! Coi! Boi, que en fem de tantes gases. Boi! Xarops i esparadrap. Boi! Vostè a curar-se a casa. Boi! No vingui tant al cap. Un país amb tants malalts no es pot permetir. Una grip o bé un infart. Es poden passar al llit. La prostatitis pot esperar. No és un cas tan greu. I si ho fem estil català, cadascú que es pagui el seu. Boi! Clausuro aquest quiròfan. Boi! Ja n'hi ha prou de receptar. Boi! Quan veig aquest dispendi Boi! em poso molt malalt. Doncs si es troba malament, prenguis aquestes pastilles. Fora! Era una metàfora! I què passa, que les metàfores no entren pel seguro? A veure, jo marxo, que tinc reunió de govern. Són tan avorrides. Mai no hi passa res d'extraordinari.